majoria de gent em coneixeu, però per si de cas algú no em coneix, soc Quim Valls, soc patró de la Fundació Can Faust. Som aquí perquè, com diu el títol de la conferència, fem 100 anys. És a dir, el 2024 fa 100 anys que Faust comença a tirar endavant la seva idea que després va ser el Jardí Botànic de Londres. Primer de tot, gràcies per venir. Els que coneixem una mica el poble sabem que costa molt de la gent. Moltes gràcies per ser aquí en aquesta conferència. Gràcies a la biblioteca per permetre'ns utilitzar l'espai. I tampoc m'ho vull estendre, però aprofito la vinentesa per fer una mica de màrqueting del centenari. Tot aquest 2024 és centenari del Jardí Botànic i 150 aniversari del naixement de Can Faust, és a dir, que tenim doble commemoració. Les commemoracions d'alguna manera van començar el dia 24 d'abril, que és l'aniversari de la mort de Faust, i al Jardí Botànic tot aquest any farem diverses activitats sota, algunes de les que fem habitualment, sota l'etiqueta del centenari i algunes especialment. Ja n'hem fet alguna sota el nom de Mare Mostríssim, el primer Mare Mostríssim, que són activitats d'aproximació a la botànica de tipus familiar. Jo d'alguna manera, com a mínim, un dels missatges que vull transmetre és aquest que sortia a vegades a la televisió que deia permanezcan atentos a la pantalla. És a dir, anirem fent coses i potser la via més fàcil d'anar mirant és veure a la pàgina del jardí, a veure quines coses es fan. Aquí fora mateix tenim una de les primeres activitats, que és l'exposició aquesta que és Josep Maria deia, amb aquesta exposició no cal que faci la conferència. Només faltaria. I en tot cas, deixeu-me esmentar un parell de coses que formen part del centenari que nosaltres considerem molt important. I us demano que si podeu fer ressò, feu tot el que podeu. Hem engegat una recollida de material gràfic de tota mena, en col·laboració amb l'Arxiu Municipal, de manera que si teniu fotografies, teniu vídeos, teniu gravacions relacionades amb el Dia Botànic, les podeu portar a l'Arxiu Municipal, allà mateix les escanellaran i passaran a formar part del fons de l'Arxiu i de la Fundació Can Faust. Aleshores, doncs, són aquestes dues coses. I una altra, que és que també hi ha una manera d'accedir al Jardí Botànic que a vegades no en som prou conscients. Un es pot fer fan del Jardí Botànic i aleshores, si es fa fan individual, té una targeta que per un preu molt raonable, que són 30 euros, permet entrar al Jardí Botànic a qualsevol moment, el temps que vulgueu, tantes vegades com vulgueu durant l'any. Això és una cosa que hi ha gent que no sap. I una de les coses que volem en aquest centenari seria enfortir la relació del jardí amb el poble. Que tenim la sensació que en Marimurtra passa una mica el que passa amb aquest quadre familiar que tenim a casa, que és molt bo, però com que ja el tenim vist, doncs a vegades no li donem la importància que li donem. Aleshores, una de les fites que ens agradaria aconseguir des de la Fundació Can Faust és enfortir aquesta relació. I us deia això del fan Marimurtra, perquè és una cosa que a vegades hi ha gent que no sap. I n'hi ha un altre tipus encara més interessant, que és el fan familiar, que permet que una família, tota la família amb 4 criatures, doncs pugui el mateix accedir al jardí. Bé, fet aquest inici de màrqueting que jo tenia ganes de fer, deixeu-me que parli de Josep Maria Camarasa. És doctor en biologia i historiador de la ciència. I les dues coses són
absolutament rellevants en ell i està dedicat a la història de la ciència, especialment de la botànica. Si hagués de fer una ressenya biogràfica de Josep Maria Camarasa, doncs esgotaria el temps de mitja conferència i per tant, doncs, com que l'interessant és ell, poca cosa més dir. Forma part de diverses entitats científiques i de recerca, és autor d'un bon gruix de publicacions en l'àmbit sobretot de història de l'àmbit de la història de la ciència i més concretament de la història de la botànica a Catalunya. A vegades diuen que la història de la ciència és gairebé tan important com la mateixa ciència, perquè ens ensenya ciència i ens ensenya qui som. I d'això doncs parlarà ara Josep Maria de la història del nostre jardí botànic, de la història de la Fundació Can Faust. Per acabar amb una afirmació, no crec que hi hagi ningú més que sàpiga tant de la Fundació de Can Faust i de Mare Murta com en Josep Maria Camarasa. Bona tarda. Gràcies per la vostra assistència. Fa plaer veure... Fa plaer veure una sala plena com aquesta, una sala com aquesta plena. No hi he trobat mai gaires vegades. Bé, primer de tot, abans de parlar del jardí botànic Ultra, voldria parlar una mica del seu fundador, de Carl Faust, perquè penso que és un personatge prou important i alhora prou poc conegut, fins i tot pels més propers al jardí i ell mateix. Carl Faust va ser un home de negocis, de negocis alemany, que es va establir a Barcelona l'any 1897, és a dir, en plena guerra de Cuba. Havia nascut prop de Frankfurt i ja de ben jove va ser un lector fervent de Goethe i sobretot del seu llibre, de la seva novel·la, potser no més important, però sí potser més interessant per un jove, que són els anys de formació del mestre. I d'alguna manera la seva història té molts paral·lelismes amb la d'aquell últim mestre, una lectura que us recomano si teniu ocasió. Aquell 1897, Faust tenia 23 anys, va arribar com a comptable d'una empresa alemanya, que era Lübeck, que es dedicava a l'enginyeria de la construcció. Això va fer que durant uns anys es dediqués a acompanyar els tècnics que anaven a fer instal·lacions de calefacció, per exemple. Una de les que va fer va ser la del Palau de Lídia a Madrid, dels Ducs d'Alba, que es va fer molt amic del secretari. Però poc després d'arribar a Barcelona va servir el càrrec de gerent i al cap de poc es va associar amb un altre jove alemany, que es deia Kampmann, va fundar una empresa, Faust i Kampmann, que encara existeix actualment i es dedicaven també al comerç i a la importació de material de construcció, però sobretot construcció relacionada amb la hidràulica, aixetes, muntadors, canyeries. Bé, a més, era un home, era un jove aficionat als esports, a la muntanya, per exemple, a l'excursionisme, i això va fer que es fes soci del Centre Excursionista de Catalunya i conegués un grup de joves amb interessos semblants, sobretot els germans Armenguer. I els germans Armenguer tenien propietats o família a Blanes i van fer conèixer Blanes.
I ja un cop va ser un enamorament immediat del Faust Montales. I així, ja l'any 1918, va anar adquirint terrenys als afores, entre la Forcanera i Calabona, i així va anar formant una propietat que més endavant es va convertir en el que ara és el Jardí Botànic Marí. Va tenir els seus conflictes amb els veïns, naturalment, qüestions de línies, això no ho veieu més, però així tot va acabar tenint una bona relació amb la majoria i també amb els americans. Paral·lelament, anava fent, durant les vacances, ell no fallava mai el mes de juliol i agost anar-se'n de vacances. No vivia el seu país sempre, alguns vegades sí, però altres no. A Suïssa, a França, a Itàlia, i visitava jardins botànics. I jardins no tant botànics, centres de recerca en biologia, com el Conservatori Botànic de Ginebra, o sobretot l'estació de geobotànica de Montpellier, de la CIB, l'Estació Internacional de Geobotànica Mediterrània i Alpina, Geobotànica Mediterrània i Alpina, que conduïa un suís que s'anomenava Grau Blanquet. Grau Blanquet havia organitzat al voltant de la seva casa un jardí que li va servir de model a Faust, aquest i el moviment de la Riviera Italiana, per lo que seria després Marín. Quan ja tenia adquirida la major part dels terrenys que després ens diu Marín, va pensar en fer-s'hi una casa i instal·lar-hi una sèrie de peces arquitectòniques interessants, com ara ha sigut després el Templet de Ligner o les escales que importen. I aquest projecte arquitectònic el va confiar a un arquitecte molt notable, un dels puntals del nou centrisme arquitectònic a Catalunya, que és en Josep Godall. Josep Godall, a part de les administracions de la Junta, per exemple, és autor de molts grups escolars de Barcelona que es van construir en aquesta època, als anys 20 i començaments dels 30. Aquí el tenim en Faust, l'any 31, en el moment de Trotskurt, quan estava feia això, 5 o 6 anys que s'havia iniciat la construcció. Perquè, esclar, estem commemorant alhora els 100 anys del jardí, els 150 de Faust. I això per què és així? Doncs és així perquè l'any 1924 Faust va decidir que ja no volia continuar dedicant-se a l'empresa. Va retirar-se de Faust i Camden en unes condicions econòmicament satisfactòries per ell, observant a més un cert poder dins de l'empresa, però va decidir que ell es dedicava a el que sempre li havia agradat, que era la botànica i en general les ciències naturals, però fonamentalment la botànica. Aquí tenim alguns dels aspectes que encara es conserven. Són les construccions de l'entrada de Marín Ultra, però això és tal com eren al començament dels anys 30. El que va fer immediatament, després de començar l'any 24 a acotar els espais que volia dedicar a tals pares, que inicialment eren sobretot
plantes grasses i cactus. Penseu que als anys 20 hi va haver una gran moda dels cactus. No sé si sou lectors de la revista Valens, però des del mes de gener van sortir a Valens uns articles sobre aquesta afició als cactus als anys 20-30, escrits per en Julià Villamont, que és un escriptor francament bo i que l'explica molt bé. I això succeïa a tot Europa, això no era pas aquí. Alguns dels jardins de cactus més importants eren a Alemanya, a Praga, a Viena, i també a França i Itàlia. A més, Faust trobava que el terreny que tenia, sobretot era molt sauronenc, que abans no va anar corregint les terres, era molt adequat justament per cultivar-hi els cactus. El problema que tenien els cactus, les plantes grasses, com veurem més endavant, és que no s'obtenen, però de tant en tant a Blanes hi ha unes gelades espectaculars que, com a mínim en 3 ocasions, han destrossat completament tota la part de plantes grasses que s'han hagut de renovar a continuació. El primer jardiner que va tenir Faust va ser a partir de l'any 26, bueno, gener del 27, a recomanació dels col·leccionistes de cactus més importants d'Europa, l'Alwin Berger, que era un especialista en cactàcies alemany, que treballava en el Museu d'Història Natural de Stuttgart. Aquest li va recomanar un jove jardiner suís que es deia Zenon Schreiber. El Zenon Schreiber va ser el primer jardiner, el mestre jardiner de Marimorta. Ell va ser també el primer habitant humà de Marimorta, perquè de fet Faust va trigar molts anys a viure realment a Marimorta. De moment, el projecte de Schreiber i de Faust anava adreçat, com ja he dit, a les plantes grasses i cactàcies i va començar a instal·lar les primeres rocalles, les que hi ha ara a l'entrada del primer jardí, o sigui, les rocalles canàries o rocalles d'Àfrica, aquelles rocalles que ara mateix porta el nom de Zenon Schreiber. Va estar treballant a Marimorta el gener de 1927 fins al febrer de 1931 i realment va ser la persona decisiva per configurar Marimorta com a jardí botànic, quan d'entrada més aviat anava orientat més a l'esbarjo i al col·leccionisme. Però l'home era jove i buscava nous horitzons i l'any 31 va emigrar als Estats Units i allà ja pràcticament només arribar l'any 32 ja va guanyar el premi del Herald Tribune al millor jardí en el concurs de New York Flower Show, que era el primer dels premis desenes de medalles que va aconseguir al llarg de la seva carrera. I a més, una carrera en la qual construir jardins per tots els Estats Units, però sobretot a la costa est i a Washington. Va treballar amb el president Roosevelt, va treballar també més tard amb Eisenhower i va treballar amb els Roosevelt. I va portar una carrera notable. De fet, ja abans que Schreiber coneixés, ja es veia que tenia ganes de marxar, que
havia nous horitzons, i Faust va posar un anunci en una revista alemanya que es deia Die Gartenberg, oferint feina de jardiner a Vallmur. I s'hi va presentar un jove, un arquitecte paisatgista alemany, que es deia Wilhelm Nadelhaus. Aquest segurament a molts de vosaltres us sona, perquè a part de treballar a Vallmur, posteriorment va fer molts treballs urbanes i a més va casar amb una dolenca i va viure, si més no, va passar vacances molts anys abans mateix. Primer Nadelhaus va començar a treballar en 30, era l'ajudant del Marcel, però tenien concepcions molt diferents de la jardineria, el Schreiber i el Nadelhaus. Segurament el Schreiber també es va trobar amb un jardí que no existia, de fet, que encara no hi era. Va començar literalment a picar pedra, per anar creant noves rocalles, per obrir camins, per organitzar per terres, els primers que podia organitzar. També hi ha altres estructures, com per exemple els dipòsits destinats a recollir l'aigua de pluja per no haver de dependre del que més caient al llarg de l'any. Quan plovia més, recollir-la. Nadelhaus va iniciar les primeres plantacions del que ara en diem el segon jardí. És a dir, la part que queda més enllà del Liceu, més enllà dels Joaus, ja cap on hi ha ara el bar i les horts i les plantes, diguem, la part que botànica. També va iniciar el posicionament de camins del tercer jardí, de manera que es pogués aprofitar la proximitat i la presència del mar com un element paisatgístic més del jardí. Fent uns afegits de les construccions per acabar, tot just acabades, i aquí veiem el Faust, en barret, amb una altra persona, possiblement per l'edat que devia ser el Nadelhaus, treballant com a jardí, perquè ell, a part que tenia jardí i tenia jornalers, no eren els que feien el treball físic important, també hi era, i no veiem una imatge de com treballava, fins i tot allò, ballant-se directament a alguna planta. També va començar la introducció de diferents espècies de palmeres, gràcies a les granelles de llaus i pinçons que li feia un jardiner danès que treballava a la Costa Blava francesa, que era l'Axel Robinson-Berchowski, que tenia un jardí que es deia justament Le Palmier, i que per tant tenia pràcticament totes les palmeres del món. En canvi, per exemple, l'única palmera mediterrània que es creix a Catalunya, el Pregalló, era absent de vegades, perquè només creix de Llobregat cap avall, cap al sud. I també va ser el primer margalló, el primer margalló a Marí. També eren palmeres exòtiques. L'interès primordial de Nadelhaus, en aquest cas, no era tant crear i millorar estructures, com observar i tenir cura de cada exemplar, de cada parcel·la. Era una jardineria més de detall, no era tan gros com havia sigut
la Xai. També en els anys en què Underhouse comença a treballar en Mallorca és quan es comença a donar a conèixer internacionalment. I el 1932 ja es publiquen a la revista que he comentat abans, Tigui Grafenberg, dos articles precisament del mateix Underhouse i el seu col·lega i soci, Harry Bass, tractant de Vallmurtra, explicant que Vallmurtra era com un nou o la Martola. La Martola era un jardí situat a Ventimiglia, a la Riera Italiana, que efectivament va ser un dels models de Faust per crear Vallmurtra. I, a més, era un jardí que ja era antic, ja venia de finals del segle XIX, i per tant era també un punt de referència per a tots els aficionats a això, i sobretot a les plantacions. Però també a escala local, a Blanes, es començava a parlar de la Vila dels Cactus. La Vila dels Cactus, naturalment, era la casa de l'entrada de Vallmurtra, la creació de Josep Badall, i ben aviat hi va haver un article de Francesc Puig i Llença dedicat als antics botànics i amb una entrevista amb Faust. El qual, això va aparèixer al número extraordinari de Festa Major de la revista Recull, del 1934. I l'article es titulava Els admirables jardins del senyor Carles Faust. I l'autor començava a unir a la curiositat que desvetllava a Blanes, allò que la gent s'acostava a les reixes de l'entrada i tafanejava a veure què hi veia, i clar, veia poca cosa, perquè només hi havia el pati de l'entrada que es podia veure dins de la reixa. I la idea era que potser que l'únics més al sud i fa que jo vinc molt compte jo a tothom que em demana visitar el jardí, jo obro la porta i l'acompanyo, però no ho puc obrir nacionalment perquè no tothom sap respectar com és degut un jardí com aquest. Deia, a l'est li agradaria més que permetre que tots els planets estiguessin passejant, però per experiència li mostrava que no era possible perquè de tothom sabia apreciar el valor que preservava el jardí. Tanmateix li confirmava que tothom que tingués interès en visitar Vallmurtra només ho havia de veure. Clar, no tothom podia gosar demanar-nos al senyor Faust visitar el jardí. És a dir, que esclar, de fet, s'havia restringit molt la visita. En canvi, sí que anava acollint-se que podia, doncs això, científics interessats en conèixer. Per exemple, el mateix any 34, Jaume Marquet, justament amb el recolzament de Faust, va organitzar una excursió geobotànica per Catalunya de la Sigma, que van venir una trentena o més d'una trentena de geobotànics de tota Europa i que, de fet, va marcar l'inici dels estudis de geobotànica a Catalunya a càrrec de Pius Forniquera i de Josep Quatrecases, tots dos bons amics de Faust. De fet, hi va haver més d'un publicitat interessat en el mateix. I, novament, el novembre del 1934, a la revista Esplai, apareixia un article de Vicent Corresoler parlant del títol de cactus, parlant del parc de cactus de Vallmurtra.
i justament posava en boca de Faust la declaració que la seva col·lecció no obeïa a una vanitat de col·leccionista, sinó un seu interès perquè els que volguessin estudiar les espècies exòtiques presents a Vallmurca ho poguessin fer en les dues condicions. És aquí on comença el gir aquest cap a convertir Vallmurca en jardí botànic de debò. Llavors ja ho era, però molt condicionat. Abans he parlat que de tant en tant hi ha gelades de ciutat. I efectivament, poc després del màster de Warehouse, l'any 35, Vallmurca va rebre de valent, primer amb un temporal de vent que va enderrocar fins i tot un dels pilars de la pèrdua, va destrossar força arbres i algunes eufòries sobre les formes, i de moment no hi va haver gelada, però després sí que hi va ser aigua. Quan Margaret House al final es va casar, com he dit, amb una dolenca, i va muntar una empresa de jardineria pròpia a Barcelona i se'n va anar a viure a Barcelona. Ja no va tornar més a Blanes, més que en períodes de vacances. I després va fer diferents treballs allà on poca cosa. Això va deixar Vallmurca orfe de jardiners durant uns mesos. Però això no va durar només que uns mesos, fins que el 1 de gener del 35 va començar a treballar a Vallmurca un altre jardiner, també molt jove. En aquesta època tots els jardiners van arribar a Vallmurca amb uns joves. Suposo que era una mica la tendència de Faust, que encara suposo que tots ja havia fet els 50 anys, s'havia considerat jove, i a més havia sigut de jove que havia començat a triomfar professionalment. Ara es tractava d'un suec, primer va ser un suís, després un alemany, ara un suec. El suec es deia Ragnar Svensson. Van estar vivint una prova i al final d'aquell mateix any, el 35, Faust li va oferir el càrrec de primer jardiner i director científic. Per primera vegada es parla de director científic, aquesta de l'entrega. I és aquest botànic suec, que després realment va ser una eminència, un àngel. Però no va estar de sort, l'Eric Svensson, perquè al cap de pocs mesos va esclatar la Guerra Civil. I en el moment que esclatava la Guerra Civil, el juliol del 36, Faust estava de vacances, quan estava a la Universitat. De fet, li va anar de poc, perquè va marxar el 14 o el 15 de juliol, o sigui, 4 dies abans de l'alçament. Aquests primers dies de la guerra, Svensson es va trobar pràcticament sol, perquè els jardiners, uns quants, havien estat membres del Sindicat Lliure en temps del Primo de Rivera. Els altres eren de la CNT, i d'aquests del CNT la majoria se'n van anar amb les notícies antifeixistes. I en total que van quedar 2 o 3 que no eren ni un color ni l'altre, perquè els sindicats lliures van haver de donar, els altres se'n van anar al front, i un d'ells, un del CNT, aquest sí, va acabar el president del Consell Local de Blanes, el que substituïa l'Ajuntament, cosa que va ser molt bona per Vallmurca. Total, això, que es va trobar sol, sense directrius, i va fer front com podia al esdeveniment de la revolució. Aquí era la revolució. Això, la gent de la revolució.
ser un incident, com que jo no sé com és possible que tingués una bandera sueca, però la tenia i la va penjar al balcó de la Iburda per assenyalar neutralitat. Era una manera de salvaguardar fins a un cert punt el paper. De tota manera, Faust ja era prou conegut i apreciat a Blanes i el comitè local, que era controlat per el CNT, justament era presidit per aquest, això que tenim un dels jornalers de la Iburda, que es deia un nom Rodrigo. No n'he trobat aquest nom, però és possible que, vaja, segur que els historiadors locals en deuen saber com. Faust, que era suïssa, va deixar, primer de tot, amb el Lluís Fonquer, que ja era el seu. Lluís Fonquer era el capdavanter de la botànica catalana en aquell moment, era professor a l'Escola d'Agricultura i de la Farmàcia de la Universitat Autònoma i, per tant, era una persona solvent, amb prestigi local. Ell va demanar, el Faust li va demanar que demanés que a la Generalitat que el posés al servici de custòdia o que ho fes la Universitat Autònoma. I amb això es va entrevistar amb el comissari de Ciències Naturals de la Generalitat, amb el subsecretari de Cultura, que era Josep Irla, que després va ser president de la Generalitat, i també amb el rector de la Universitat Autònoma, Pere Baltzimpera. Tot plegat sense grans resultats. Només que Baltzimpera es va adreçar al comitè local de Blanes recomanant que es respectés al màxim el jardí i donant a entenent que més tard la Universitat Autònoma Generalitat de Catalunya i Ajuntament de Blanes podien estudiar el règim del jardí de manera que fos un jardí públic. I això va, paral·lelament, el Joan Llates, que era un altre cenagista que s'havia fet càrrec de la presidència del comitè de fàbrica, d'empresa, de Faust i Campen, i de fet administrava una mica els béns de Faust a Barcelona, juntament amb Miquel Alrufeu, un altre dels amics jardiners de Faust, van organitzar, ben més que organitzar, van trobar l'etiqueta d'un suposat front antifeixista jardiner. I el front antifeixista jardiner consistia en el senyor Llates i el senyor Alrufeu, que els diumenges, més o menys, pujaven. Alrufeu en aquell moment era el director dels jardins de Montjuïc. I això, els diumenges que podia fer una escapada Blanes i controlava que més o menys els treballadors fessin alguna cosa, que no podien fer cap cosa. Penseu que en aquell moment, el templet de Vintner, l'any 36, s'estava acabant. En la imatge que tenim ara en pantalla, veiem el Faust amb un personatge amb barret i barba al costat d'una planta. Aquest personatge és en Soler i Pla. Soler i Pla era un metge, també un home d'esquerres, que després va haver l'exili, va haver d'emigrar a Colòmbia i allà va continuar fent una carrera important. Va ser, de fet, també va ser metge i polític. Això va alguna ocasió també que Svensson trobés l'oportunitat, a causa d'una malaltia de la seva mare, de desaparèixer durant uns quants mesos per anar al seu país, a Suècia, però de tornada va passar per Praga, a casa del Bertolt Brecht Fritz,
que era un dels grans especialistes en cactus, i allà va aprendre, per una banda, a premsar cactus per posar-los en treball, que això és una tècnica molt difícil, perquè s'han d'agafar les flors i primer de sector. És una tècnica complicadíssima, que no us explicaré perquè tampoc no sé ben bé, però de les poques col·leccions de herbari que hi ha de cactus, aquesta de l'àlima és important. Per altra banda, això va posar també en relació el Faust de Fritsch durant un temps, i això li va permetre fer adquisicions de cactus importants que evidentment no van arribar fins després de la guerra i però que de moment van quedar guardades en el paller a la Signa. El fet quan va tornar, evidentment, ja no era el que era perquè els treballadors havien creat en algunes de les parcel·les horts de producció, horts de manteniment, amb hortalisses i patates, de manera que així podien alimentar les seves famílies. I ell, sense no s'hi va posar, va informar el Faust i fins i tot va començar a fer experiments d'hibridació de plantes domèstiques, de plantes cultivades, sobretot de patates, buscant una varietat de patates que alhora fos molt resistent i molt productiva, que eren els dos factors que no sempre eren compatibles, o eren molt productives, llavors eren fràgils en les epidèmies, o eren molt resistents i llavors podien treure per aquests experiments de genètica, fins i tot va comptar amb un gram de ràdio que li va enviar el Fritsch, i és una anècdota divertida perquè durant molts anys no se sabia res d'aquest gram de ràdio. Fins que, ha aparegut en l'armari del jardí de Canari, de Gran Canària, que va ser l'últim lloc on va treballar Svensson, va ser el creador. Doncs en l'armari vam trobar una caixa de plom dins de la qual hi havia aquest gran terrari que va estar en un magatzem de residus radioactius, no sé, local. Però és curiós que el Svensson el va tenir sempre al seu costat, aquest famós gran terrari. Havia pensat fins i tot de buscar-lo a Barcelona. Per altra banda, a partir del 1938, l'ambaixada sueca va encomanar Svensson la direcció de la colònia, del que era la colònia sueca catalana de Deià, que era una colònia infantil, escolar, destinada a acollir els nens, fills i orfes de combatents de la mateixa població i també altres evacuats en altres llocs propers al front i que havien hagut de retirar-se cap a Catalunya. Això va propiciar que els més grans de la colònia tingués també els caps de setmana a Blanes i els fes treballar en el jardí i els ensenyés també les tècniques d'arrel i pràctiques. Però això es va acabar el març del 89, doncs les forces franquistes van ocupar Deià i no, el mes de gener va ocupar Deià i el 31 de gener a Blanes. L'arribada dels franquistes també unes canotes soldats que van entrar a Mansburger van forçar portes a la casa, però sembla que no es van endur gran cosa. En tot cas, el que no van tocar res va ser la biblioteca, que era el que preocupava Faust i se preocupava poc aquests soldats.
Faust no va tornar d'aquestes llargues vacances del 36 fins al setembre del 39. I tot i que va trobar el jardí prou bones condicions, no va acabar de caps amb els nens, tots dos tenien el seu caràcter i al final van per toqueres de l'any 40. I després d'uns dies, unes setmanes, a casa d'amics de Blanes, va trobar acolliment a Montserrat, a el monestir de Montserrat. I allà Svensson va col·laborar amb el pare Beudant Machet, que era botànic i que estava fent la flora de Montserrat, i va fer moltes col·leccions. En el herbari de Montserrat hi ha molts plecs recollits per Svensson. Fins que, al cap d'uns anys, l'any 43, va trobar feina a les Illes Canàries i allà, en els anys, va esdevenir el màxim especialista en flora canària. Va descriure desenes, no centenars d'espècies, i va crear a Gran Canària el Jardí Botànic de Pierre Clatejos, que és un dels amics botànics del món, i en tot cas el més important de la regió macronèsica. La regió macronèsica són les Canàries, Madeira, les illes de Cap Verd, totes aquelles illes de l'Atlàntic properes a la costa d'Àfrica i a la costa de la Península. Bé, clar, amb l'acomiadament de Svensson, novament va dir moltes que era sense direcció científica, només directa, des del jardí, tot i que implícitament Fournier, quan surt de la presó, perquè també va estar un temps empresonat, també per les actuacions consegüents després de la guerra, doncs va assumir aquesta pròpia distància per una banda del seu històric de tant en tant també en visites relativament freqüents. Aquí, per exemple, veiem el jardí el 1940, amb el templet ja acabat, però acabat d'acabar, perquè l'any 39 havia quedat fins al coronament sense la cúpula, l'any 40 es va construir la cúpula i es van afegir les pèrdues. Aquí tenim una altra vista, més propera. Aquí tenim el Faust amb un altre visitant internacional, el Vittorio Tonoli, un botànic italià. Això ja sempre als anys 40. I aquí tenim el Faust ja gran, en aquesta època dels anys 40. El veiem una mica englobat, ja és un home vell i comença a tenir problemes per la continuïtat de l'ús. De tota manera, en aquesta època, tot i que començava a tenir dificultats econòmiques, Faust va poder ajudar econòmicament Fournier, per exemple, encomanant-li una flora de la selva que li donava pretext per pagar-li uns diners sense que es pogués sentir ofès, diguem, Fournier. També, i aquest és molt important, la seva ajuda al jove Marconet, que després va ser un ecòleg que hem conegut fins fa 2 anys. Un dels puntals de l'ecologia a partir dels anys 50. Potser el factor molt més important del jardí en aquells anys, a part del mateix Faust, esclar, va ser l'Avelino Rabassa. L'Avelino Rabassa, a partir del 1941, va esdevenir la mà dreta de Faust en tots els aspectes, des del jardí fins a cuidar-lo quan estava malalt, fins a organitzar els àpats dels estudiants que van venir l'any 49 a fer una estada que va ser
l'embrió que després ha estat a l'Institut d'Investigacions Pesqueres. En fi, va ser una persona cabdal. No tenia cap formació determinant, de fet era pagès, i havia fet també treballs de manobra, però era un home d'empenta, tenia molta voluntat, va anar aprenent, fer d'aprenent, i fins i tot va prendre força botànica. I sota les ordres de Faust, Faust va ser a sobre molt proper, va acabar de configurar el segon i el tercer jardí. Aquest pràcticament de canvi de nou, perquè només hi havia un línia traçat de camins i la construcció del templet, però encara sense les escales que no van construir fins als anys 50, o sigui, ja mort fa molt. Per tant, feia totes les feines de manteniment, del jardí, de la casa de Faust, del que llavors era la biblioteca, que és l'actual edifici de l'entrada, on hi ha la botiga. I aquí una altra vegada va topar amb dues figurades importants. Una el 1944, el febrer de 1944, i una altra el desembre, en dos temps, el desembre del 46 i el 47, que a més va venir acompanyada d'una llevantada tremenda, que entre tot plegat vam deixar el jardí bastant devastat. O sigui que a començaments de 1947, pràcticament la Bel·lino havia de reconstruir a cap i a nou una bona part del jardí. I ho va fer. També aquí cal esmentar que va rebre també l'ajut extern d'alguns dels amics de Faust, el Botànic, el Vendés, Fonquer, el Orfeu, i també un intervinent que llavors començava, que després també va tenir càrrecs importants als amics de Barcelona, que era Canyet. I entre tots plegats van refer força els antimonis. L'any 49, ja que esment, hi va haver un grup d'estudiants encapçalats precisament pel Maria Obert, que van fer un primer curs de tècnica pesquera, de ciència del mar, de fet. I van també fer esforços sortides del mar. I en aquest punt va ser important la col·laboració del grup patró de pesca de l'art, el descendent de l'Inés Tinalcué, de veure qui havia sigut de primera fila. I bé, ben segur que recordo que era petit, però encara ja era espavilat. Aquests mesos de feina adreçada a la ciència del mar van obligar Faust a arreglar la casa que havia tingut a mig fer, no hi havia serveis, no hi havia aigua corrent, no hi havia l'electricitat. Tot això ho va muntar precisament perquè poguessin fer aquest curs de la Universitat de Barcelona i del Consell Superior d'Investigacions Científiques. D'allà d'aquest curs va sortir pràcticament tot el personal que va iniciar pocs anys després el que seria l'Institut d'Investigacions Pesqueres, que avui és l'Institut de Ciències del Mar de Barcelona i centres també escampats per tota la costa de l'estat. Bé, Faust va morir el 24 d'abril del 52 i pocs mesos abans aquí començava a estar preocupat pel futur. Aquí el veiem també amb una imatge nostàlgica
veient el paisatge de la mar des de la caseta dels covards. I aquí el veiem amb Margaret, passejant pel jardí en companyia del jove Margaret. I aquí veiem el camí que comença del segle del primer ja al Mèxic. Als anys 50 es construeixen l'escala aquesta que veiem, que és l'escala de Forniquet. Aquesta ja s'havia començat a construir abans, amb els elements aquests de xifres. Però la que encara no s'havia construït era la que ara diem escala de Epicur, que com veieu ja està en construcció l'any 57-58, que ja feia bastants anys. És que veig que era mort. De fet, els primers anys de la fundació, des del nord de Fals fins cap a l'any 56, van ser d'un desgavell considerable. Perquè hi havia, per començar, els patrons alemanys havien fet una jugada perquè Faust volia que el succeís a la presidència de la fundació fos Pius Forniquet. Això, l'any 52, els patrons alemanys van considerar problemàtic perquè era un rojo separatista. I, esclar, les seves relacions amb les autoritats podien ser difícils. Com que, a més, tots havien sigut del Partit Nacional Socialista en el seu moment, i eren tots amiguets, doncs ho van muntar per fer fora pràcticament en Forniquet i quedar-se al control de Marina, perquè havia de ser una fundació alemanya. Això va durar bastants anys, de fet, fins a començaments d'aquest segle. No hi ha hagut una residència que no fos alemanya. Però, a més, aquests primers anys havíem de gestionar tot el traspàs de propietats. Hi havia també plens amb alguns dels nebots de Faust que reclamaven parts de l'herència. Per tant, no hi havia una gestió propera del jardí i fins i tot, malgrat l'esforç de la Bellino, al final, com que no s'avenia algunes de les ordres que li venien dels patrons de la fundació, el van fer fora. El van fer fora l'any 55. Bé, per acabar-ho d'adobar, l'any 56 hi va haver una tercera aturada, aquesta molt important també, el febrer del 56, que va causar moltíssimes baixes. I en aquest cas no sols entre les plantes cases, sinó també en molts altres. Això, finalment, el patronat, que havia deixat sense orientació científica de cap mena, ni tampoc jardinera al jardí, es decidís a contractar un director tècnic. Aquest primer director tècnic, que va ser Werner Batten, naturalment també era alemany. Cosa que en aquest cas no era tan saludable com podia ser en el cas dels patrons. Era un home, era un nacionalitzat, però no era un tècnic ni jardiner, era l'epitopteròleg, era aficionat a les patrones. Va ser un especialista notable en aquest camp i precisament va portar les seves col·leccions aquí a la Índia, cosa que va ser molt nordista pels patrons, que finalment també el van fer fora l'any 66. Es va acabar el període de Marc, d'alguna manera. Va ser un període bastant bo, diguem, perquè tot i que no fos botànic, sinó
va aconseguir orientar el jardí, suposo que en aquell moment que arrencava el boom turístic que hi ha hagut després, va saber veure l'oportunitat d'atreure públic d'aquest turisme, part d'aquest turisme a l'agricultura, del que estilejava a Blanes o el poble, les poblacions del poble. I així, mentre el 1958, amb prou feines hi va haver 25.000 visitants, l'any 65 ja eren 85.000. O sigui, un salt important. I és realment una arrencada real com a centre d'atracció i de divulgació. Ja no tant per la recerca, que també la recerca de Taverna no és tan orientada a la botànica com a la zoologia. No li ve la teologia, per exemple, va introduir tritons als estanys, va fer feines diverses també dedicades a la fauna. O sigui, a part d'ocupar-se de la flora, que en aquell moment era relativament pobre, doncs també es va ocupar de la fauna. Bé, després de Dermander va haver també uns anys d'impàs i després va venir el Martin Luther Ende, un altre alemany, aquest sí, un gran botànic, que a més va afavorir que vinguessin altres botànics a fer recerca al Ferri. Alemanys tots, això sí. Martin Ende també va estar de beca amb això de les setmanes, perquè l'any 84 va haver una aquí no hi ha l'escala, hem vist l'escala abans de construcció i aquí la veiem acabada. En aquests anys, per exemple, hi ha una visita de l'ambaixador alemany. Aquí ja estem pràcticament en una situació actual. Aquesta foto és la de la bassa feta l'any 69. Per una part, les imatges que han estat seguides a l'agricultura. Això és curiós, això és una postal d'aquestes de l'Escudo de Oro o d'una casa d'aquestes, en què, entre altres vistes germanes, hi ha aquesta vista de Marín. La situació del Ende també no va ser immediata, però per primera vegada hi va haver un director tècnic que no era alemany, tot i que el van triar perquè seria alemany, el Joan Pedrol del Fort. Joan Pedrola és un botànic valencià que va estar aquí uns anys, bastants anys, des del 84 fins al 2000, almenys. Durant el seu mandat, precisament va formar un equip bastant sòlid de recerca en biologia molecular. I això, sobretot especialitzat en un gènere d'hidrònics, que és el gènere endioxínic. És un gènere escampat per tot el perfil del Mediterrani, per Àfrica Oriental, i té una dispersió bastant gran d'espècies, i ell va
ells van anar estudiant els d'aquí, els de Sud-àfrica, els de Canàries. I aquest equip, una part d'aquest equip va preparar un projecte, la part científica del projecte del nou jardí botànic de Barcelona, que va ser el projecte que va guanyar el concurs i es va aplicar. O sigui, el Jardí Botànic de Barcelona és en part fruit de la recerca del senyor Joan Manuel i del senyor Guillem Ribes, que a part de ser part d'aquest equip, també va ser la primera directora del Jardí Botànic de Barcelona. I a continuació va ser de Vall d'Ordre un temps. A partir del 2004, estic veient que estic agafant més de compte, va iniciar un canvi important en el patronat de la Fundació. Primer va accedir, el 2004 va accedir a la vicepresidència de la Fundació Josep Oriol, que era fill de l'anterior vicepresident Josep Maria Oriol, que ho era des dels orígens de la Fundació. L'entrada d'Oriola, entre altres coses, va comportar gairebé el cessament de Pedrola. Va ser el 2005. I després d'un temps també d'incertesa, com sempre, va accedir a la direcció de la Universitat. Però la direcció, diguem-ne, tècnica. Però la direcció científica es va confiar a Josep Antoni. Això va continuar, doncs, aquest va continuar la línia de recerca en molecular i en biologia de la conservació, però alhora es va impulsar notablement la divulgació. Divulgacions com, per exemple, els camins de salut, es van fomentar les visites de grups escolars, amb alguna persona que veig aquí, entre el públic, que hi va tenir un gran paper. I, finalment, el 2011, fins i tot es va inaugurar un nou laboratori. Aquí veiem com va quedar aquella escala de família, després la tabada del 69. Aquí tenim la inauguració dels units, del laboratori. Aquí veiem el cinta. I ja està. La gestió de l'ordre. A partir d'això, tot present pràcticament. Tot el nou laboratori no va tenir continuïtat més que 4 anys, fins al 2015, quan Rosselló es va retirar i va passar a la Universitat de València, i a partir de llavors no hi ha hagut pròpiament una direcció científica fins al 2018, que el Pere Fraga, un botànic mallorquí, molt sovint està preparant el pla de producció. En canvi, la gestió de la referència sí que va ser bona, ha sigut molt bona, perquè el 2012 al 2015 en Jaume Lussat i el 2015 fins al present en Josep Maria, que encara avui s'esperem força temps. I això ha reeixit a tirar la tendència a la baixa del nombre de visitants, que havia caigut fins a poc per sobre dels 85.000 l'any 2010. Era un any, va ser un any de crisi econòmica, si això també tenir en compte. I el 2016 ja se superava la xifra simbòlica dels 100.000 visitants. Clar, llavors va venir la pandèmia del Covid i això va fer davallar la xifra de visitants fins a poc més dels 30.000, que hi havia hagut 2 anys de començament de tot. Això el 2020. Però d'ençà, la recuperació ha estat espectacular fins a assolir l'any passat, el 2023, més de 163.000 visitants. Xifra que ens retorna als
els anys millors a finals del segle XX. Concretament, l'any 1979 va ser el màxim històric amb 181.000, quasi 182.000 visitants. Esperem que aquest any ho superarem. I bé, us detallaré tot el ventall d'activitats, de recerca, tot de divulgació, perquè aquestes les tenim al govern i us podeu consultar tranquil·lament, i us ho podem estudiar perquè ja m'hi he de. Moltes gràcies.